Bueno, molt bon dia, moltes gràcies, Mònica, per les teues paraules. Estic completament d'acord amb el que has dit. <ríe> <ríe> massa m'has fet, fet enrogir-me perquè jo no soc molt de donar molt de l'ago, però molt agraït. No podia tindre presentadora millor. Entraré sense més. Moltes gràcies i molt honrat per la seva presència de totes i tots. No ho men mencionaré perquè sé que de... avui és un dia important, també per a la nostra economia i, per tant, moltes gràcies i molt honrat que hagin decidit acompanyar-me en aquest acte, en aquesta conferència, per a reflexionar en veu alta sobre qüestions que ens afecten i que ens preocupen i que tenen a veure en la nostra vida quotidiana. Moltes gràcies al Fòrum Nova Economia, Tribuna Mediterrània i a Banqui, al patrocinador. Soc amic de Jaume Casas. També li agrada molt la pilota. I, i bueno, moltes gràcies per oferir aquesta tribuna per a poder parlar amb vostès sobre aquelles qüestions d'actualitat. Espero que l'exercici de la meva llibertat d'expressió no mereixi cap reprovació institucional i que sí les crítiques foribundes, les que siguin necessàries, com en qualsevol democràcia de qualsevol lloc del món. Però reprovacions crec que són forma part del temps del passat. Voldria compartir una lectura personal del moment polític dels equilibris que componen l'actual situació política. També es parlarà de com entenc que el pròxim futur del valencianisme polític i de compromís. Efectivament, com ha dit Mònica, la cooperativa política que van crear l'any 2010 i que des del 2015 forma part del govern de la Generalitat. Ara, el 2019, compromís conjuntament amb més país amb els seus humils tres escons, han sigut útils i suficients per a investir el president Pedro Sánchez, que avui presenta el govern d'Espanya, i pactar una agenda valenciana, un acord d'investidura en nou punts que, si es porten a terme, milloraran la vida de valencianes i valencians. Per tant, moltes gràcies, mestre, moltes gràcies, Joan Valdoví, perquè ha sigut un pas molt important en la vida de tots els valencians. Ara fa quatre anys, vaig tindre l'honor de també dirigir-los unes paraules i en aquest mateix foro fer alguna reflexió i algunes idees. Les refrescaré una miqueta. Dia que un dels reptes claus de la nostra realitat valenciana i també podríem dir del futur de la humanitat és el problema que tenim de la sostenibilitat mediambiental, ara ja en clau d'emergència, i de la desigualtat en el creixement la desigualtat en el que suposa la vida de les persones, el model productiu, l'economia, la fiscalitat, però la desigualtat creixent en les nostres societats, en les societats occidentals, que poden ser considerades també amenaces globals i de la humanitat. També els deia que l'anomalia del finançament insuficient per part de l'Estat de tots els serveis públics que presta la Generalitat Valenciana és la causa principal del nostre empobriment col·lectiu. Els valencians i valencianes estem ja entre les regions europees amb un nivell de renda més baix. Sense finançament just no podrem atendre adequadament les competències pròpies de la Generalitat que ens ha encarregat l'Estat. Atès que l'autogovern valencià dins d'un estat complex no és sostenible sense suficiència financera tal com estableix l'article 156 de la Constitució. Ja seria hora que es publicaren les balances fiscals entre l'Estat i la comunitat valenciana. Se van publicar en el 2000, fa uns anys, però seria bo saber que el que aportem i el que rebem a canvi, perquè els he d'indicar, i això ho sap molt bé el conseller d'Hissenda, ho sabem tots, que una quart del nostre pressupost, més de 5.000 milions d'euros, és dedicar a l'amortització del deute, un deute que en gran mesura no hem creat el poble valencià. Una part sí, però l'altra no. I en aquest sentit m'agradaria comentar-los una anècdota que ens explica com la implicació dels sectors civils en esta reivindicació sobre un tracte just. El mes de gener del 2019, ara farà quasi un any, ens va visitar el rei Felipe a la ciutat de Alacant, en el 40 aniversari de la Confederació Empresarial Valenciana. Un acte important sobre la unió i vertebració del nostre empresariat al qual vaig assistir. Doncs pues bé... El discurs més reivindicatiu sobre la necessitat de resoldre el problema de nostre finançament va ser el de Salvador Navarro, si sí present, del qual agraeix la seva presència, president de la CEP. Un fet molt simbòlic i representatiu del que estava comentat. Fa 20 anys, esta reivindicació només era dels valencianistes. Segurament perquè ha penetrat esta realitat de maltractament fiscal a la societat valenciana des de les Corts, Ajuntaments... Sí, l'alcalde d'Oliva, l'alcalde de València, molts més alcaldes, sindicats, gràcies per la seva presència, els representants de les principals organitzacions sindicals del nostre país, eh, hem aconseguit consensos unànims, també les universitats valencianes. Moltes gràcies, rectora, magnífic, magnífic rector, pel que fa a una agenda valenciana de mínims, finançament, inversions territorials, i deute de l'Estat pel desequilibri generat per l'aplicació dels sistemes vigents des del 2001 i que ja van caducar el 2014. No es complís la llei. Finançament just per a cobrir el nostre pressupost també per complir lleis com la dependència. Un dels punts neuràlgics de l'agenda valenciana que hem pactat en la investidura amb el president del govern d'Espanya, Pedro Sánchez. Perquè, i això ho sap molt bé la vicepresidenta del Consell, estem rebent el 12% del que marca la llei. És a dir, només 76 milions d'euros quan s'hauria d'arribar, al nostre cas, i les, de totes les comunitats autònomes, a la meitat. En el nostre cas, 400 milions d'euros. I, per tant, això suposa que l'estrès en les nostres arques públiques suposa un desavantatge enorme en l'aplicació d'uns pilars de l'estat de benestar. Però podíem parlar també de les inversions justes. Avui s'inaugura la doble variant de Vandellós. He parlat amb Josep Vicent Boira, l'he felicitat, perquè ha sigut tenaç en aquesta anomalia que patia Espanya, que patíem sobretot els empresaris i els ciutadans d'aquesta comunitat en la mobilitat i que perjudicava les nostres possibilitats empresarials. I això té a veure no només amb la mala planificació de les inversions públiques de l'Estat, també lo de la España vaciada, sino que també en una voluntat de de dificultar la cooperació i les relacions entre tots les comunitats veïnes. Per tant, felicitem este acte de guista inauguració molt important, però cal dir que si haveren tingut unes inversions justes, tindríem les rodalies en estròmens molt més aclarides, no sols les de Vinaròs, sinó les del Sud, les d'Alacant, totes el tren de la costa veig així l'alcalde d'Oliva, l'amic David González, que és una reivindicació que uneix a tota la Safor i a tota la Marina Alta, tindríem arreglada la balsa de Sant Diego, en Villena, o tindríem la connexió de l'aeroport de l'Altet entre Elx, Alacant, i fins i tot tindríem una bona connexió ferroviària en Benidorm. Per què? Perquè, segons la Cambra de Contratistes de la Comunitat Valenciana, des de l'any 2000, des de l'any 2000, la infrainversió pública territorialitzada a la nostra comunitat està al voltant de 7.000 milions d'euros. I això hipoteca les nostres possibilitats i ens empobreix. 7.000 milions. Per això, la passada legislatura tingueren que reformar el nostre Estatut d'Autonomia per consens per a blindar les inversions de l'Estat a casa nostra en una disposició adicional que estarem molt vigilats per que es complisca. Què ha passat en la, en la darrera dècada? Com hem arribat al lloc on estem? Les mobilitzacions i ocupació dels espais públics fins a la vespa de les eleccions municipals autonòmiques del 2011 van ser un fet singulat, però la novetat, en aquell moment, fa quasi 10 anys, era que la ciutadania, especialment els joves, buscaven explicacions diferents al relat oficial. La generació que havia crescut o nascut amb la democràcia, volia parlar de tot i opinar per les xarxes de manera intergeneracional, sense filtres, després d'aquesta reflexió de per què ens havia passat el que estàvem visquent en aquests moments, vingui la participació. I avui podem dir que presència en el ministre. Seria la resposta a les retallades del president Zapatero de maig del 2010, i confirmades en l'aprovació de la reforma de l'article 135 de la Constitució, obligat per la Comissió Europea per assegurar el cobrament del deute bancari sobre la despesa social o uns altres fets extraordinaris d'aquella època, com l'estafa de les preferents que arruïnaria milers de pensionistes, els desnonaments massius que qui perdien el treball o la casa o tot i restar endeutats en una hipoteca de per vida. En resum, el primer any de la dècada del 2010, es va produir la polarització general de problemes que afectaven a persones que fins llavors ho vivien com una forma no política. És a dir, problemàtiques privades que fins a aquest moment solien justificar-se com una mala sort si no s'explicaven les diligències personals. El que valia per als desnonaments servia per a la violència de gènere. Només cal recordar episodis com el de la primavera valenciana quan joves de l'Institut Lluís Vives se van revelar perquè no tenien professors de substitució i minvaven les seues possibilitats de l'accés a la selectivitat, ara la pau, la pau, o podrem recordar tot el tema del tancament de radiotelevisió valenciana o l'acomiadament d'interins en educació de sanitat o treballadors de tot tipus. Moltes persones en aquest moment començaren a interessar-se per la política, pel poder i pel com s'exercia i demanaven mecanismes de control començant per la mobilització personal, la implicació i la participació. I d'aixes mobilitzacions, d'aixa protesta, vingué la proposta. En pocs anys hem vist créixer moviments com el feminista, l'ecologista, de manera transversal. La mobilització de la població jove, molt jove, que en valors que condicionen tota la política i que es queda fora d'aquestes noves centralitzats és considerat extremista o antic. El govern de Botànic va saber trobar una solució a la situació difícil i complicada que va patir. Va efectuar un diagnosi de la situació i ha implementat una acció de govern possible, factible, sense sectarismes. De vegades es pot no coincidir amb el diagnosi i amb les mesures que s'han fet per al govern, però cal, i per tant caldrà augmentar el diàleg, però també és legítim aplicar el programa de qui ha guanyat les eleccions i ja està capaç d'arribar a acords en la legislatura. Doncs bé, aquesta visió de dotar el valencianisme d'un discurs més transversal, més poc essencialista i vinculat a l'espai progressista, és la que vaig impulsar ara fa deu anys amb els meus companys d'executiva des de la Secretaria General del Bloc i, per tant, crear una nova oferta política, ara fa deu anys, que es diu Compromís. Una aposta i una proposta per a institucionalitzar a les Corts Valencianes el valencianisme unit a una esquerra renovada i a l'ecologisme, un ecologisme que hem de recordar que, com a fita important, el primer diputat verd a un Parlament autonòmic va ser Juan Ponce, un fet històric. Iniciativa del poble de valencià va demostrar que havia fet una lectura encertada per impulsar una política progressista més acostada a la socialdemocràcia i a l'ecologisme amb els postulats de l'esquerra tradicional. Compromís va néixer com una fórmula on, cooper... on cooperaven diferents, amb un mínim denominador comú que de vegades és un màxim denominador comú, la de formacions territorials valencianes i ser part de l'espai valencià de progrés. Hem gestionat sempre la nostra diversitat i alguns ho han interpretat com una feblesa, però també és la nostra principal fortalesa des de la pluralitat i considere que així ha estat i ha de ser també en un futur, conviure saber arribar a acords, consensos per a guanyar tot i obtindre els millors resultats electorals possibles. Una direcció conscient de les limitacions i també de les finestres d'oportunitat, atès que predomina la intel·ligència col·lectiva al servei d'un projecte comú. Des de la pluralitat, el govern del Botànic ha fet un ingent treball reparador en matèria social i en la creació de les condicions favorables a la nostra economia al costat dels nostres sectors productius, amb diàleg social, amb les universitats, que són les generadores d'intel·ligència i d'innovació en gran mesura, rebaixant, és una prova, les xifres de desocupació molt millor que la mitjana espanyola. Estem en un bon camí de reorientació de la nostra economia, conseller. L'acció del govern ha portat a moltes mesures. No vaig a citar-les a les citotes, sí, però m'agradaria assenyalar que som una referència del pròxim que avui naixerà el govern d'Espanya. I estem en línia amb el que ha passat en Portugal. Se'ns acusava, se'ns dia que anàvem a ser una, una catàstrofe i resulta que tots els indicadors econòmics, socials, ambientals, de ciutadania, de democràcia, han millorat. En els limitats recursos que tenim per atendre i per a fer front a la nostra realitat. Tots han millorat. Per tant, sóc optimista respecte a les possibilitats del govern d'Espanya, perquè ens veu en el govern del Botànic un referent positiu del que s'ha de fer en el pròxim futur al conjunt d'Espanya. Perquè són tests de multipartidisme. Les Corts Valencianes que he presidit durant la passada legislatura havien comptat en cinc grups, i ara en són sis, el doble o molts més que els habituals a la majoria de legislatures. En la passada legislatura, la novena, vàrem acordar per unanimitat 84 declaracions institucionals, un terç de les aprovades en tota la història de la democràcia valenciana, sobre temes molt diversos que passen a ser part central d'un necessari imaginari col·lectiu sobre la nostra identitat, moltes d'elles configuradores de la ja coneguda agenda valenciana, un altre concepte de la fàbrica valencianista que ja és patrimoni col·lectiu. La pluralitat és, per tant, la millor representació de la nostra societat i la seva gestió parlamentària, un instrument per expressar-la. Només una vegada he l'ordre a un diputat en la passada legislatura i en acabar la legislatura vaig demanar que s'anul·lara de l'acte de sessió. He intentat sempre, rebent les crítiques oportunes dels meus, deixar passar més temps als oradors de l'oposició perquè mai pogueren dir que els havíem limitat en la seva expressió. Si d'alguna cosa n'estic orgullós, és del govern que hem tingut i del que tenim. Que ha continuat. Estic passant de la passada legislatura. I haver ajudat en la tramitació de més de 70 lleis on tots els grups han dit la seua, orgullós d'enfortir la democràcia valenciana a la tramitació de milers de preguntes, milers de sol·licituds de documentació, i això que emprenya molt els nostres consellers i conselleres, i és una sobrecàrrega. Som el doble del següent Parlament autonòmic en demandes d'informació o de preguntes als consellers. Ja sé que és molt pesat. I també haver tingut l'honor de la passada legislatura d'haver celebrat el 500 aniversari de la creació de la nostra Generalitat, perquè la Generalitat va ser creació per les Corts Valencianes. Hem d'agrair a la capetania militar que ens cedirà el Saló del Tro per a poder comemorar aquestes efemèrides. I l'any passat celebrarem la creació de la figura del mestre racional, actual sindicatura de comptes, en la qual van cooperar i està el síndic, eh, senyor Cucarella. El pressupost de les Corts, és doncs important, perquè molta gent em pregunta i no ho sap. El pressupost de les Corts congelades de l'any 2015 és de 28 milions d'euros anuals. En els quatre anys s'han gestionat les Corts Valencianes 112 milions d'euros, dels quals s'ha estalviat, això ho sap el conseller d'Hissenda, 10 milions d'euros que han retornat a l'erari públic. I hem viscut bé. El nostre el cost de la nostra representació democràtica suposa en esta legislatura, en esta passada legislatura, un cost de 100 milions d'euros, 100 milions d'euros, sobre un total del conjunt de la Generalitat de 70.000 milions d'euros que s'ha disposat pel govern en els últims quatre anys. És a dir, les Corts Valencià han representat el 0,15% del pressupost de la Generalitat en la passada legislatura. Ho dic perquè considero que el cost del nostre Parlament és assumible i la seva funció imprescindible. També la nostra funció és millorable, i hem de pensar tots com millorar la nostra funció parlamentària. Però defensa el parlamentarisme, el poder del legislatiu que apropi els textos del que l'executiu ha de gestionar, inclòs el pressupost. També per la seva funció de control al govern, d'intercanvi diàleg amb el poder executiu i les administracions de l'Estat, atenent el principi de cooperació institucional. El parlamentarisme que ha de millorar i adaptar-se als nous temps els mecanismes de millora en la representació i connectivitat en la societat en la que viu i representa. Defensa el paper dels grups parlamentaris. Així n'hi ha molts índics dels grups parlamentaris. Com a representants directes de la sobirania popular i soc partidari de la horizontalitat, més que del presidencialisme. En la mesa de les Corts Valencianes, tenim la vicepresidenta primera de les Corts, hi ja ha representat cinc grups parlamentaris. Soc el president i per això tinc la representació institucional, però tinc un vot sobre cinc. I si volem que isquen els acords, s'han de negociar, s'han de debatre i després s'han d'acordar. És la nova política. Escoltar i acordar. I és la que més garantia dona contra els excessos i contra la corrupció. La presidència de les Corts ara no és un apèndix, ho ha assenyalat en la seva presentació, Mònica Oltra, no és un apèndix de la presidència del Consell. Representa la cambra legislativa i és determinant per a la sostenibilitat del Consell. A més, quan no n'hi ha majoria absoluta, el Parlament fa el seu paper i no és una simulació on els diputats i diputades van a votar allò que els manen des del Consell. La pluralitat i el multipartidisme. Donar joc reforça el parlamentarisme. No és cap crisi que n'hi hagi discussions, que n'hi hagi diferències i que al final, després d'una negociació, n'hi hagi acords que segurament no agradaran a totes les parts. En clau política interna, ben bé sabem vostès que el 2020 també serà un any de congressos de partit, entre els quals està el meu partit, el bloc nacionalista valencià. Arribem ahir després de l'experiència de quatre anys de Generalitat i en moltes institucions. Això que fa justament de vegades injustament ens obliguem de la, que la maquinària del dia a dia del partit que van confiar en va quedar Micó, que es troba així, hi ha un equip de persones amb una voluntat de coordinar tasques internes. Vull que quede així constància del meu reconeixement a la seva dedicació. Una tasca que no és sempre fàcil, que és poc agraïda, però molt necessària. Crec que fins i tot vocacional. De fet, Agueda Micó ho ha de fer formalment tindrà el meu suport per a l'informe de gestió que ha de presentar en el Congrés. Seria ben lògic, perquè sóc el president del bloc i si votaran en contra seria, seria molt gros. Respecte a aquest tema, jo ho he afirmat en públic. No ha de ser un Congrés per solucionar el funcionament de compromís ni per creure que nosaltres sols, el bloc, som compromís. El bloc no és tot compromís, som una part de compromís. Compromís és una cooperativa política entre partits diferents que s'haurà d'anar formalitzant en una federació. Una federació de partits, que és la fórmula estable que preveu la legislació vigent, en doble vot, com les federacions que existeixen i que funcionen perfectament. Podríem dir també una cooperativa de segon grau. I veig així a Mílic, el president de la Confederació. El vot al sí de la federació per programes llistes amb reserves de pluralitat per a que tots els integrants es vegin reconeguts en elles i tinguin opcions d'obtindre representació. I el vot al sí de cada partit per evitar que ningú, ni partits, ni grups organitzats puguin imposar el criteri a cap organització en qüestions que afecten les seues bases ideològiques. Soc valencianista i vull la continuïtat d'un projecte valencianisme nítid que pot cooperar i cooperem amb altres forces des de l'acord preelectoral o estable en la forma, els he dit, és una opinió personal, però crec que podem treballar en el pròxim congrés de federació. I un valencianisme que busca acords postelectorals progressistes per aconseguir governs estables que donen garantia, com hem fet amb el Partit Socialista del País Valencià i Unides Podem. M'implicaré en el Congrés, defensat i ajudant tant com puga per aconseguir unitat interna i seguir el camí d'èxit que vam iniciar ara fa 10 anys com he fet sempre, deixant espai per a que les persones que volen participar, a totes les generacions de valencianistes, per fer polítiques transversals, com els he dit, per fortificar compromís, que és l'instrument més important que hem tingut mai el valencianisme polític en companyia amb altres. Perquè tot això que és important en la vida costa molt d'anar fent i costa molt de construir, defensaré un major protagonisme de la militància en el disseny de les polítiques i en la sanció o aprovació prèvia de les lleis que han d'impulsar el Parlament. La política des de baix cap a dalt. Les experiències d'èxit de les organitzacions que han anat creixent des d'un garatge tenen en comú que són poc jeràrquiques poc especialitzades i molt horitzontals, cooperatives igualitaris, on s'implica tot el món. L'apropació ciutadana de la política, a la que em referia més abans, implica superar una visió estrictament electoral i institucional i es vincula a mecanismes senzills de participació, control i orientació del poder, més enllà de la simple transmissió de mandat o delegació. És per això que cal recuperar el tracte directe en les bases i empoderar-les, perquè el govern o la institucionalització de la vida pública ens pot allunyar de la realitat. Soc més partidari d'escoltar que de predicar. I mira que els estic predicant. <laughs> Crec que l'èxit de compromís es va fonamentar en que haver escoltat a moltíssima gent al grup parlamentari quan només érem sis persones. I després en intentar buscar respostes a les seues preocupacions de representar-los de baix cap a tal, sense hiperlideratges. Ho dic tot això en to positiu i constructiu, com a millores per a realitzar i perquè vull implicar-me en el projecte de consolidar per a que en guanyem totes i tots. Tenim una eina política molt potent que hem de millorar i enfortir perquè n'hi ha un espai en la defensa i representació ciutadanes al costat de les organitzacions que defensen un món més just, solidari i sostenible en totes les organitzacions del nostre entramat, afortunadament molt ric i molt consolidat, de la societat valenciana. La política ha de ser una lluita per assolir una societat d'alta qualitat democràtica, per defensar l'interès general des dels que compartim un territori i per als que ens sobreviuran. Per a mi és intervindre i prendre partit, per obrir escenaris que sovint semblen tancats, exclusius, reservats o d'un ordre i matèria que no pot ser alterada. La política és també un risc. I no és comoditat, és donar la cara quan les coses no van bé, però sobretot és analitzar, escoltar i respondre a corrents de fons, a les necessitats objectives de la societat i de vegades també anar una passa més enllà, si no al davant dels qui t'empenten i t'acompanyen. També és quan obtens un càrrec de representació saber que eres un servidor de totes les persones que pensen com pensen. Ja on, ja, vostès ja saben on treballa i que poden vindre i que el meu despatx està obert a qualsevol hora especialment si no és dimecres o dijous que normalment tenim ple. Sempre estic obert a xerrar, a prendre de tot el món i a buscar solucions útils per avançar tots junts. Fa pocs dies, en un article afirmava que els valencians i les valencianes del segle XXI som ara totes les persones que viuen en una regió empobrida del sud d'Europa, un poble afectat per la crisi climàtica, l'emergència climàtica, diríem més bé, en la seva dinàmica climàtica dels efectes que hem patit en la vega baixa, també en Ontinyent, la falta d'aigua o el problema en les nostres costes o la nostra mobilitat, tenim un repte que també podria ser una oportunitat. Una societat endeutada amb uns serveis públics, públics més que acceptables, que ha costat molt d'aconseguir l'esforç de moltes generacions, de moltes lluites, de moltes dinàmiques per aconseguir el que tenim, que és una gran sanitat, una gran educació uns cada dia millors serveis socials, actuació en dependència, en pensions, que configuren l'estructura troncal del nostre benestar que cal cuidar i potenciar. I per això necessitem una economia sana, una economia productiva, una economia al servei de les persones i també pensar en les oportunitats que es dona la globalització i un món global per a la nostra economia. Per altra banda, vivim en un territori el millor territori, una terra increïble, una comunitat de 5 milions de persones on són visibles grans desigualtats socials. El contracte social que va donar lloc a l'Europa, que ara coneguem, el de la segona meitat del segle XX, també venien d'unes guerres cruels en Europa i en el món, ha estat truncat per l'efecte que es denomina Mateu. Segons Robert Merton, en estos moments tenim la paradosa del que, que més té, més li donaran, i el que més ten, més li trauran. I la bretxa de la desigualtat augmenta, creix i s'amplia en molts àmbits. Els principis bàsics d'una democràcia formal, com ara la igualtat d'oportunitats, desapareix és molt preocupant. Segons el darrer informe de FOEXA, de Càritas, l'any 2018 hi havia un milió de valencians i valencianes en risc d'exclusió. Un de cada cinc habitants del nostre territori. Mentre que l'exclusió social severa afecta quasi mig milió dels nostres conciutadans. Tot i la significativa reducció observada i treballada en els darrers anys. Millorem molt respecte a la mitjana espanyola però en queda, encara queda molt per fer. Que els joves no tinguin treball regular i un salari digne i suficient per adquirir un habitatge i formar una família no sols és inacceptable, sinó que és una anomalia social. Una catàstrofe col·lectiva. És tan greu que totes i tots haurien de sentir interpel·lats per reflexionar i actuar sobre el mercat de treball, els salaris i sobre les polítiques socials que permeten l'accés a l'habitatge. També la conciliació familiar i laboral i que milloren les taxes de natalitat. Si no, no tindrem futur. Hi ha qui creu que seguint les rutines amb el temps es resoldran els problemes. Els privilegis, les desigualtats i la hiperconcentració de poder i riquesa en poques mans contra les expectatives de futur i de vida de la majoria. Aquest no és el camí, perquè aquesta situació ha fracturat les nostres societats i suposen un greu problema de deslegitimació de les institucions democràtiques. Per això cal una política útil i honesta que ens ajuda a avançar i representar tots els drets socials. Demanem, doncs, dos bons serveis socials. Volem una classe política que represente de veritat l'electorat i tindre futur com a societat. I n'afegiria que el valencianisme polític, cívic, inclusiu, de sempre ha defensat i ha de poder representar totes les persones que viuen en el nostre territori des de Vinaròs a Pilar de l'Horadada. I defensar els seus interessos i defensar la possibilitat de fer un projecte de vida digna a cadascú de les persones que viuen i treballen a la nostra terra. Són les meues conviccions polítiques. Un valencianisme de combat contra les desigualtats per, per evitar l'emergència climàtica, que és contrari a qualsevol forma de discriminació social. Per això hi ha moltes coses a canviar i també moltes coses a conservar, com el patrimoni natural, cultural, la forma de ser, la cultura empresarial, innovadora, per això ens hem còmode en compromís, perquè hem sabut conviure i estem, est, estem molt entrenats, hem fet un màster, <laughs> per a conviure al respecte de la pluralitat política, la qual cosa ens ha obligat al diàleg, a la transacció i al pacte. Des d'aquest espai on ens ha tocat viure defensa el valor de la política, la política útil que ens permet millorar i avançar totes i tots junts sense deixar ningú darrere. Una, estrenem una nova etapa, un nou deceni, i l'encetem amb un nou govern a Espanya, en un full de ruta negociat, treballat, pactat, amb molts agents polítics, figura per primera vegada l'agenda valenciana dins de les prioritats i dins dels acords del govern d'Espanya negociat en compromís. Hem estrenat també una nova comissió europea i he renovat els càrrecs de la Unió Europea. I el full de ruta està molt delimitat, nosaltres som Europa, el marc que ens dona estabilitat, seguretat i garantia de llibertat, democràcia i de progrés. Compartim oportunitats, però també amenaces, com els efectes del Brexit, els conflictes a l'Orient Mitjà, la dependència energètica o el drama de refugiats. I, per tant, necessitem una perspectiva global i una acció local. Però jo sóc optimista respecte a les nostres possibilitats col·lectives. I acabem amb una reflexió final. En una societat democràtica, la política té la funció de dirimir pacíficament les disputes i de decidir les qüestions col·lectives. La seva virtualitat, la qualitat democràtica, depèn de la capacitat de dissens que siga capaç d'admetre sense afectar la convivència. La tolerància hauria d'ocupar un lloc més important en la nostra escala de valors. La tolerància. I malgrat les diferències, hem de cooperar amb les altres i amb els altres per tal d'avançar perquè tots en guanyem. La clau és trobar espais i àmbits compartits. I primer que tot, reconèixer que la igualtat no és sinònim d'uniformitat ni d'homogenitat. Tots som diferents, però totes les persones, totes, som iguals en drets. Moltes gràcies per la seva atenció.